Just quan la nit no tenia cap sentit. Quan tot estava apagat. O quan res semblava res. El dissabte 27 de setembre de 1997 es posava en marxa tot l'engranatge de la maquinària a un concepte. Es donava el tret de sortida de la moguda més potent de la Catalunya interior. Ara, i gairebé 2 dècades després, tornaràs a experimentar aquelles mateixes sensacions, perquè el dissabte 16 de març, a Súmum, Osona, reviu la festa que va marcar un abans i un després en l'oci nocturn. El dissabte 16 de març, torna la moguda més potent de la Catalunya interior. Tornen els DJs, el personal, la moguda i tu. El dissabte 16 de març, Súmum presenta Festa Caribou. Més informació a súmum.cat.